La Serra d'en Mena ha viscut aquest dissabte una autèntica explosió de colors. Per primera vegada, Santa Coloma ha celebrat el Holi, una tradició hindú que serveix per donar la benvinguda a la primavera. La pluja de liles, grocs i vermells que ha tenyit tot i tothom ha estat el colofó de la Diada de la Primavera. Es tracta d'una iniciativa que ha programat al Parc dels Pins, al cor del barri del Raval, més d'una trentena d'activitats. Darrere d'aquest projecte hi ha involucrades més de 80 persones, entre representants d'entitats, veïns i veïnes i professionals municipals, entre d'altres. La Diada de la Primavera celebra enguany la seva segona edició. En aquesta ocasió, la trobada, que ha apropat a desenes de colomencs i colomenques, ha estat dedicada a la salut i a la convivència. La festa forma part del projecte ICI, una iniciativa que té com a objectiu fomentar la cohesió social i la convivència als barris de la Serra d'en Mena. Des de bon matí, el parc s'ha omplert de propostes per a tots els públics. Els més petits han jugat, han fet castells, però també han pogut omplir de plantes i flors el jardí del barri, un espai habilitat a tocar d'un gran dibuix realitzat per l'artista local Milú. No han faltat tampoc les exhibicions de karate, els tallers infantils o les actuacions d'arreu del món, que han posat el ritme a la jornada i han servit de retruc per apropar cultures. Amb la Diada de la Primavera, la Serra d'en Mena reivindica i demostra un any més que la diversitat als barris del Fondo, Raval, Santa Rosa i Safaretxos no està renyida amb la convivència.